Robert. Son juegos recreativos de Lego. Bueno, los discos vol dir que són persones diferents, ve del grec i vol dir difícils. Simplement gent que va a la seva bola. No, jo crec que d'aquest és un lloc atractiu, un lloc on i que d'aquest és un lloc impressionant en el sentit de relacions humanes. Té gent de tot arreu, i gent d'Austràlia, i gent de... No ho sé, a mi Cadaqués em va agradar. M'ha agradat sempre, des de petit ja. Des de que tinc gust de raó, doncs, que he estat allà, i quan vaig tenir carnet de conduir ja venia aquí en cotxe, saps? I vaig tenir una experiència molt tripi. Era un ocell. Era un ocell que planejava per tot el casc vell, el call jueu, que vale, la realitat la veus, però també està bé imaginar-te, no, la teva història, no? A Cadaqués vaig arribar el 2001, amb una noia que estava, va muntar un bar. Un bar on, a part de servir begudes, menjars, etc., i bona música, doncs també hi havia una exposició de pintura meva. També hi havia poesia del meu germà. Còsmic, podem dir-ho així, és com que és el que treballo jo, doncs jo crec que et surt més de dins, val? És algo que t'agrada, l'astronomia m'encanta, m'agrada saber tot el tema de ciència, m'encanta saber estar a l'última de tot el que passa. Com el surrealisme és estar per sobre el realisme, és qüestió d'imaginació. I a partir d'aquí, bueno, pues la imaginació és una font important per a la creativitat, no? Interpretació dels quadros a través de la poesia. En Dalí era un personatge que, bueno, intel·ligent, va estar aquí, es va establir aquí i va pintar aquí, no? Com el surrealisme és estar per sobre el realisme, és qüestió d'imaginació. I a partir d'aquí, bueno, pues la imaginació és una font important per a la creativitat, no? En Cadaqués m'atrau, pues, pel lloc en si i per trobar-me, doncs, tanta gent que, doncs, això, treballar la nostra història i bueno, no sé, aquesta espècie de reducte petit que és que has de venir expressament, doncs també el fa atractiu, no? Sí, és clar que hi ha una energia. Disfrutar de la natura, doncs disfrutar d'aquell mar que pica, veus aquell cucurugú que és blanc, disfrutar d'una tramuntana fresqueta que t'alegra el cos i després tens els teus moments especials. I tot ajuda en aquesta creació, no? I fas un viatge sense sortir de Cadaqués. Ja Cadaqués és el propi viatge.